Sergi Mingote va rebre dimecres l'homenatge pòstum del seu poble, Parets del Vallès, en un acte organitzat per l'Ajuntament que va tenir lloc a la plaça de la Vila i que es va poder seguir en directe també per streaming. Molts veïns del municipi, així com familiars i amics, es van donar cita per rememorar plegats la figura de l'alpinista. Mor aquest passat dissabte, al K2. Vull agrair a cadascuna de les persones que ens heu donat tant suport i escalf durant tots aquests dies. Ens hem vist realment sobrepassades per les mostres d'amor i de tot cor. Voldríem que aquest agraïment us arribés a tots. El Sergi era un polvorí, un tsunami. La seva energia ens omplia la vida, fins i tot eclipsava. El seu esperit de llibertat, però sobretot la seva capacitat de fer-nos sentir capaços de tot. Perquè la seva essència era aquesta. Somia-ho, lluita-ho i ho aconseguiràs. Un acte d'homenatge que va comptar amb la participació de diverses entitats de Parets, com l'Escola Municipal de Música, el Centre d'Estudis Musicals Maria Gravé o l'Associació Amics de l'Òpera del Vallès Oriental. Unes hores més tard, l'homenatge arribaria des de Granollers, en els instants abans de l'inici del partit de la Lliga Guerreres Iberdrola, que enfrontava a CAC7 Balomano Granollers i Rocasa Gran Canària. El club Balomano Granollers va voler sumar-se a les mostres de condol amb un sentit minut de silenci en memòria de Sergi Mingote.